Estic molt contenta perquè estic aquí, a la casa Seat, que he quedat. Tinc una cita, nens, tinc una cita amb el Cristian Escrivà. Hola, Cristian! Conxita, bon dia. Ai, bon dia, guapo. Tenia ganes de conèixer-te en persona. Igualment. Així, a cuerpo, a tocar-te. Bueno, això és una meravella, no? Ens ha quedat força bé. Sí? Ens ha quedat força bé. Em van demanar de fer la casa de Papa Noel, com me l'imaginava. Val. I ara dic, bueno, vaig començar a pensar, jo penso amb els ulls tancats, i et comences a imaginar com pot ser la casa de Papa Noel, i aquí ho hem representat. Això és el que ha sortit del teu caparró, potser que dorms i et vas desvetllant i vas dient aquesta idea, i el resultat el tenim aquí. És això. Que ara el veurem, eh? Sí. Tu em fas una ruta o no? Vinga. Què, ens agafem o no? Ximplant. I te la faig expressament per tu, perquè pensa que això està a petar. I avui estem sols, Em sembla que estan entrant unes 5.000 persones cada dia. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Tinc la sort jo, aquí en exclusiva, Anem-hi, nano, anem-hi. Bueno, aquí estaríem una mica, m'has dit que això és l'expedició, que hi ha unes cartes a fora que la gent envien. Bueno... Sí, llavors hi ha nens que venen aquí amb les cartes. Vale. Molt bé. I aquí, a la cantonada, tenim els elfos que estan classificant totes les cartes, allò per joguets, o per pastissos, o per galetes, per lo que volen. Posant ordre, Molt bé. I llavors aquí estaríem a la zona d'expedició. Què vols dir això d'expedició? Doncs mira, ara recorda una mica allò dels avions. Saps quan et surten les maletes? Sí, t'ho anava a dir, ai, que no arriba la meva maleta, no? Aquí sí que arriba, mira els porquets. Tots són porquets, hi ha molt porquet aquí, Clar, la qüestió és esperar-te'n aquí i veure què va sortint. Clar, l'espera de dir, aviam què surt ara, mira, ara surt el pastís, tu. Això és una alegria, m'encanta, i com ho heu decorat, bueno, això és una feinada, fer tot això, Això és molta feina. Que aquí sembla que és un moment, però aquí a darrere, quants pastissers, 25 pastissers a darrere? Més o menys. I llavors, i de diferents seccions. Tens la secció del caramel, la secció del xocolata, la secció del fondant. Això és feina d'orfebreria, que diuen allò, finet i finet. I què, seguim la ruta o no? Vinga. Què, com us ha quedat? És impressionant. Això no té res a veure amb allò que fèiem l'altre dia amb el Miquel Guarro, que li posàvem pastissos que no ho són, aquells desastres absoluts. Això seria el que sé, l'original. És al·lucinant. És una passada, quan ho veus en directe. I vam anar amb la Clàudia, ho vèiem i dèiem, això és de veritat. Sí, tot és de xocolata. I després també hi ha merenga, tot d'allò, hi havia galetes, també les típiques aquestes, però tot era una cosa que feia goig. I diu, què passen 5.000 persones i ningú s'emporta la xocolata aquesta? Hi ha una valla, hi ha una valla. Ja ho han pensat, I no es desfà? Ben pensat, no, perquè em sembla que va fent un tipus de tractament d'aquesta més dura, que suposo que és per aguantar més bé, no per fer-li la mossegada. I això, clar, no es pot menjar. Però a veure, quina gràcia fer tot aquest muntatge si no es pot menjar? No, hi ha coses que sí. Has vist aquell arbret que passaves? Primer heu vist la cinta aquesta, que era com de l'aeroport? Sí. Surt la maleta, no surt la maleta, surt el pastisset. Us imagineu anar de viatge, que tornessis i sortís això? Això de la maleta. Que marxaria cada dia, tu, no tens roba, però mira, tens... Home, però us haig de dir una cosa, que jo fins i tot vaig batejar algú. Sí, vaig batejar, li vaig posar nom a algú. Mira'n amb una cara. Va, estigueu alerta. Quin perill. No, quin perill. Dintre vídeo. Escolta'm, ja tenim el forn engegadet, els croissants fent-se, tots els pastissos, i mira qui hi ha aquí. És que no sé si l'heu batejat o no, però escolta'm. No li hem posat nom. Estava esperant que vinguessis per posar-li nom. Amb la teva creativitat, dic, a veure si la Conxita li trobo un nom. Ai, mira, jo potser li posaria... Ai, no ho sé. Manolo! Manolo? Sí, Manolo. Vinga. Manolo, li posem Manolo. Sí que és veritat que fa cara de Manolo. Fa cara de Manolo, així simpàtic. Llavors, tenim el Manolo. Sí. El Manolo amb el corró de pastisseria. Els elfos que sempre estan per aquí perquè l'han de liar. Sempre hi són jugant, Després tenim gingermans que n'hi ha també per tot arreu. A tota casa Seat et trobaràs les galetes aquestes típiques de Nadal. Ai, sí que són maques. I els carmelos, Tenim aquesta batidora, que amb aquesta batidora, perquè clar, el Manolo està fet, si t'hi fixes, és
pica-pic, és piqui, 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 piqui... Amb la massa, amb allò... Amb la màniga. Amb la màniga? Amb la màniga. Quina feinada. Amb tiradetes petites perquè no tenia una batidora més gran, llavors, bueno, hem fet aquesta batidora de xocolata amb merenga que munta. És una batidora de xocolata que munta merenga. Que munta merenga, això ja és la bomba. I una cosa, el qui va fer això, que devien ser diversos pastissers, m'agradaria veure el braç que té, li devia quedar un braç. Escolta, anar fent així tot el dia amb tot això, això és una barbaritat, Això seria l'obrador. Que la gent que ha fet cua a fora ha vist la botiga. Clar. O sigui, a fora tenim la botiga i a la part de dins tenim l'obrador. Ha vist com es fa la cosa, com es fa el material que després t'emportes a casa i et cruspeixes. Llavors, què m'imaginava jo dins de la casa de Papa Noel? M'imaginava el que diuen un showroom, o una exposició del que serien els joguets. Molt bé, molt bé. No els tenim tots aquí, però tenim una selecció hem fet. A veure, anem a veure. Quina exposició! Bueno, això no és una exposició, això és un somni fet realitat, Cristian, per favor. És guapo, Està quedat estupendo, us ha quedat impressionant, tots els detalls. Bueno, tens des d'una bicicleta, una moto, allò no sé com... El cavallito, no sé com li dèiem, això. Allà tens el cavallito clàssic de tota la vida. El de fusta, que bonic, també, Tot fet de xocolata, de merenga, de caramel, de galetes, de gominoles... I aquest trenet, per favor. I el tren, què t'ha semblat? El tren de xocolata? És d'orfebreria, això sí. És una passada. Aquest tren és una passada. És preciós, nen, és preciós. I bueno, i també veig que després la gent diu ai, m'ho puc emportar a casa? No, això no t'ho pots emportar a casa, que és difícil, però sí que hi ha peces que sí que les pots comprar a la botiga, que hi ha... Exacte. El Papa Noel, que m'encanta, que no el vaig veure, vaig dir, això sí que m'ha agradat, aquella inspiració que et va venir a la nit, que vas dir, de cap per avall, és perfecte. Sí, s'ha engreixat una miqueta, té problemes per passar per la xiumanella. A veure si podrà portar els regals. Vols que seguim? Home, clar que vull que seguim. Una altra cosa que em feia molta il·lusió és fer una caseta on només puguin entrar els nens i els adults no puguin entrar i s'hagin de quedar fora. Ai, molt bé això, i aquí la tenim. I aquí la tenim, els he fet... Ai, que mona. Una caseta. Que mona. On hi ha pelutxos. Ai, veus que jo també puc entrar, nen. Hi ha un cagatió. Pues sí que puc entrar, tu. Jo també he pogut entrar aquí dintre. Que és mono. I ara aquí poden entrar i dibuixar, jugar amb el cagatió. Mira el cagatió, que mono. Així tovet l'han fet, i unes cadiretes i una pissarra. Molt bé, això. Escolta, molt bé. I he vist que també hi havia un reno per aquí. I alerta, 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 que també vam sucar el xurro, sí. Au, vinga. Som-hi. Dintre vídeo. Ara ens falta el company del Papa Noel. Home! El ren. El que fa que arribi tot això. Clar, sense ell no arribarien els regals, nens. El Rudolf. Es diu Rudolf, aquest sí que l'han batejat, Aquest ja el sabem, ja te'l sabem, aquest nom. I aquí tens el Rudolf. Ai, que bonic. Llavors també, tot el que són les trinxes, el collar i tot això, ho hem fet amb carmels, ho hem fet amb bastons d'aquests típics de Nadal. Ja es veuen allà les ametlles aquelles platejades, no? Les peladilles. Les peladilles, molt bo, això. I més regals, està ple de regals per tot arreu. Ja ho veig, això. Sí, la gent no tiben, no agafen res, es comporten? Sí. Ah, tiben, veus? És que clar, a mi ja em ve aquesta, penso... Hem tingut que reforçar l'estanca. Perquè la gent... Ara és difícil, Home, ara si ho fan, ho farà un de gran, i el de gran ja, home, per favor, el petit ja no li arriba al braç, Escolta, m'ha agradat molt tot això, però després he vist l'aparador, però quin aparador! Maco, Que ho vegin, una xocolata que anava baixant i baixant, què? Hem posat una font de xocolata. Anem a veure, va, vull veure en directe. Anem a veure-ho i posem el dit. Ara ens adentrem a on ningú pot entrar. Ai, això sí que m'agrada, les coses primitives que només puc fer jo, per favor! Però quin bé de Déu, tot això és xocolata, Cristian! Però és que m'està agafant una gana amb tota l'exposició, amb tot de dolços, d'allò. Aquí no podem menjar res, nen? No podem menjar alguna cosa? Ai, què m'has portat? Uns xurros! Ja he vist que els estaven fent aquí al restaurant i he pensat, mira, ja em vindrien de gust i me'ls has portat. Ai, molt bé, no? I ara què m'estàs dient amb això, que suqui o no? Aquí podem sucar. Carai. Mira, veus? Ai, mira, com se'ls amaga el xurro, tu! Val? Ui, ara me l'he sucat molt, Aquí... També, quan pensava, dic, a veure, no pot ser que tu tinguis aquí tant de xocolata, caramelos, galetes, i no pugui menjar res. Aquí en el restaurant de Casa Seva, que el recomano,
Aquí, quan tu has acabat amb tot això, pots vindre i menjar aquests xurros acabats de fer amb xocolata. Això, m'agrada. I tots els caramelets, tot això no pot entrar ningú aquí, ara. No es pensin des de casa que podran entrar aquí, No, això només jo especial que em deixa fer el Cristian. Això només per tu. Mira que bé, uita, com toca a dintre. Mira. Home, això és una passada, Sempre he volgut fer això. Mira com s'amaga el xurro, mireu com s'amaga. Ja has de fer així per no atacar-te, perquè clar, no és plan ara d'aquí d'atacar-me, jo, Escolta'm, guapo. Per cert que sí, moltes gràcies. Escolta, moltes gràcies, molt bones festes. Igualment a tots. A tu, a tot l'equip. Gràcies. A tots els que ens estiguin veient. I més que convidats, a veure, perquè també s'ha de dir que tot això és gratis, Vull dir, els xurros no. Els xurros no, però poden entrar gratuïtament, això està molt bé. Això està molt bé. Ai, mira els que ens miren que mengem els xurros. Adéu, guapos, adéu. Anda, que te n'has portat de xurros i de xocolata, Aquí estan. Aquí estan. Quina barra, tu. Puigita, molt bones festes. És veritat? Amb família, no? Clar que sí. Els nets, vindran els nets, sí? Sí, i tant, tota la família unida. Va, doncs ens veiem al gener. I amb vosaltres demà, que encara no acabem. Fins demà. Vagi bé.